com guineus pels fondals. Així avançaven carregats els homes de la fosca. Homes amb el rostre escrit per Albert, Caselles o Vayreda. Homes aspres, durs, ferrenys. M'hauria agradat estrafer-ne el pas, carregar mercaderies il·lícites pels alzinars i els colls, fins als límits, allí on s'estenen les ginestes, les pastures i els faigs. L'intent, l'abast de 1000 camins. Com em compleuria, doncs, traginar tabac, farlopa o nous enginys per a fraus i penyals, per timbes i cingleres. I llavors, aquests rostos em criden per semblança al tràfic més obscur. Hem mirat. Totes les crisis escampen els seus versos i els meus parlen de vulnerar la llei quan la llei s'ha esvaït. Però ara sols escric damunt d'un roc, arran del riu que salta, inquiet en cada vers que m'és frontera entre la vida i res, entre el silenci i l'art, i delinquint dos temps en la semblança. Estrany? No pas. Al capdavall, també la poesia intenta passar els mots secretament d'una banda a l'altra.